Avui parlarem una mica de l'estat espanyol i de la seva separació de poders, perquè clar, resulta que Espanya és un país amb separació de poders. Per això després veiem que ens surten coses com les de Villarejo, que vol destapar, en què han implicats jutges, hi ha implicats el rei, hi ha implicats espionatges, hi ha implicats casos de corrupció. No passa res, però Espanya és un país amb separació de poders, i ens ho creiem, que sí? Un país en què la Policia Nacional i la Guàrdia Civil els és igual inventar-se atestats, inventar-se noms de pobles per justificar la seva repressió i per justificar els seus atacs i les seves pallisses cap al poble de Catalunya. Perquè tots recordem aquells vídeos dels llocs d'Andalusia i de la resta de l'estat espanyol, de guàrdies civils i policies nacionals marxant de les seves casernes, el crit d'A por ellos. Amb gent amb banderes d'Espanya, a por los catalanes, venga a darles canya. També recordem aquell vídeo d'un autobús ple de policies nacionals venint a Catalunya al crit de a por ellos. Molt imparcials aquesta policia, sí, tan imparcial com aquestes detencions que es fan al País Valencià, una persona per parlar en català, o aquestes multes que es fan a l'aeroport de Palma per una treballadora que vol parlar en català de fins a 200.000 euros. Tantes i tantes coses que ens fa aquesta policia, que és policia política al final, perquè acaben fent el que fa o el que volen que faci el règim. No els importa inventar atestat, no els importa anar a un judici i mentir, igual que tampoc no els importa als jutges, com el senyor Marchena, no li importa doncs, preguntar unes coses a una persona que té un compte de Twitter com el senyor Tácito, o impedir que faci unes preguntes i en canvi d'altres permetre segons quins tipus de preguntes. Tampoc no li importa a aquesta persona doncs, que hi hagi un grup d'experts i uns observadors internacionals que diguin que han vist multitud d'irregularitats. No li importa tampoc a aquest senyor ni a segons quins jutges tancar unes persones a la presó per haver organitzat un referèndum democràtic. En una democràcia, les mans al cap. Tampoc no els importa, segons quins jutges, doncs, tancar 8 joves a la presó per presumpte terrorisme, per una baralla de bar en la que un guàrdia civil va sortir sense ni una sola taca de sang, sense una sola rascada, però en canvi els acusen de terrorisme. Vosaltres us imagineu què passaria si a Catalunya o a Euskal Herria a un policia nacional o un guàrdia civil li deixessin amenaces a la porta de casa seva o vexacions o insults? Què seria? Terrorisme? Aquelles persones acabarien a la presó. Però quan això li fas a un mosso d'esquadra perquè és independentista i homosexual, no passa res. És un delicte menor, acaben dient que no és ni una banda organitzada ni res, i a aquestes persones en principi no passa res. Per què? Perquè els protegeix la justícia. Perquè allò de esto la fiscalia toda la fina ho tenim molt present. És molt curiós, que el cas que a mi em preocupa o que m'incumbeix, que aquí a Olot van decretar el sobreseïment, resulta que misteriosament es canvia la jutgessa del jutjat d'Olot i resol l'audiència provincial que torna a Olot perquè s'ha de tornar a revisar quan ja no era la mateixa jutgessa. Perquè el senyor, el fiscal Pillado, es diu que un Pillado no sé el nom, és el que se'n va encarregar de recórrer-ho, que això veia un delicte d'odi. És a dir, atacar una persona per la seva condició sexual no és odi. Atacar una persona per la llengua que parla no és odi. Ara, opinar sobre el que es fa amb els nostres impostos a Andalusia per pagar PERs. Que avance el independentismo no es bueno ni para Andalucía ni para España que en Cataluña avance más el independentismo. El independentismo es egoísmo, es que quieren comer en su solo plato y no quieren compartir el plato con los demás. Por eso es una irresponsabilidad cuando escucho a gente representantes de los jornaleros y jornaleras en Andalucía decir que defienden la independencia de Cataluña. ¿Con qué piensan pagar el PER? ¿Con qué piensan pagar el PER? Estamos hablando de economía, estamos hablando de caja única de la seguridad social, estamos hablando de que el Estado debe ser garante de la solidaridad, porque si mañana se independiza Cataluña, después se independiza Euskadi, después se independiza Galicia, me contáis qué es lo que vamos a quedar aquí. Això és odi. Anar a un aeroport a defensar que jo tinc dret a parlar en català, perquè a més això ho diu la vostra estimada Constitució, això és odi. I després diuen de respectar la Constitució, doncs
Si volen respectar la Constitució, que comencin respectant l'article 10.2. Que sabeu què diu l'article 10.2? Que es comprometen a acceptar la Carta dels Drets Humans. I els drets humans diuen que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. I després n'hi haurà uns que diran, però només és per les colònies. Totalment fals, però és que encara que fos per les colònies, espoli fiscal, persecució de la nostra llengua, persecució de la nostra cultura, imposició d'una llengua. Sabeu la quantitat de normatives que hi ha que ens imposen el castellà als catalanoparlants? Que imposen etiquetatge en castellà, que imposen doblatge en castellà de les pel·lícules. Ara, després tu no facis una llei que et digui que la gent que treballa i viu a Catalunya ha de saber parlar en català, perquè després estàs vulnerant els seus drets. És a dir, en castellà sí, però els catalans som uns supremacistes, no podem viure en català a casa nostra. I això és el que hem d'aguantar d'aquest estat, un estat amb una suposada separació de poders. Tan suposada separació de poders doncs, que es dediquen a perseguir gent que fa lletres de cançons, a cantants, que es dediquen a perseguir demòcrates, que es dediquen a ficar balises i sistemes de seguiment amb cotxes fora de l'estat espanyol, encara que no en tinguin cap permís, i sense comunicar-ho a les autoritats, com ha passat amb el cotxe del president Puigdemont a Bèlgica. Tantes i tantes coses que fa l'estat espanyol, però hem de callar. I també s'ha d'aguantar com la Guàrdia Civil pot anar-se passejant per les aigües de Gibraltar perquè es pensen que allò és seu i no accepten la democràcia, on els gibraltarenys van votar amb més d'un 95% que no volien formar part d'Espanya, i per ells allò és Espanya. Però després no diuen res de tornar a Ceuta i de tornar a Melilla, etc, etc, etc. L'estat espanyol, què en voleu esperar d'aquest estat? Realment penseu que podem dialogar amb aquesta gent que ens té empresonades persones simplement per opinar com opinen? Que té empresonades persones acusades de rebel·lió per pujar sobre d'un cotxe a desconvocar una manifestació? De veritat? I en canvi no fa res per investigar tot el que ha passat i tot el que hi ha darrere dels atemptats de Ripoll, amb els vincles amb el CNI, bla, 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 bla. I no fa res per investigar totes les sortides de to i les males actuacions de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil el dia 1 d'octubre, perquè, recordem-ho, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ho deia ben clar. Ho deixava molt clar. Que s'havia de tancar un col·legi electoral, però no s'havia de causar un mal major que es volia evitar. No s'havia d'alterar la pau social. No sé, jo anar a un lloc on hi ha 300 persones de manera pacífica, amb els braços alçats, volem votar a hòsties, a garrotades, és alterar la pau social. Però clar, és que són policies espanyols. Són Jandros, Lions i tota aquesta en companyia. Aquesta gent poden fer els seus vídeos, poden insultar, poden increpar, poden menysprear i no passarà res. Tampoc no li passarà a la senyora Imma Alcolea, que pot insultar per les xarxes socials, que ens pot atacar, que pot tenir una obsessió malaltissa contra els Mossos d'Esquadra, contra el cos, que si Genestapo, etc. Però el govern no actuarà d'ofici. Per què? Perquè tenen els jutges a favor. Perquè tenen un sistema judicial doncs, que, si t'embolcalles amb la seva bandera, doncs t'acaba protegint. Sincerament, que s'ho facin mirar, perquè aquest estat espanyol demostra molta putrefacció. I espero que el comissari Villarejo comenci a destapar totes aquestes coses. Perquè per molt que les destapem, per molt que alguns sortim i ho diguem ben clar, doncs al final els que som denunciats i perseguits som nosaltres per presumptes calúmnies, per dir les veritats. Un país que no pots dir les veritats de la gent, perquè si dius les veritats et persegueixen. Sobretot són aquelles veritats que fan mal als del règim d'aquella persona que va dir que lo dejaba todo atado y bien atado. Ui, tant que ho va deixar-ho ben lligat. Això ens queda palès. Per això jo no sé què pretenem fer. Diàleg? Quin diàleg? Amb qui volen dialogar? M'ho poden explicar, sisplau? Perquè jo, amb aquest estat, no hi veig diàleg. Hi veig més diàleg amb una pedra del mig del riu que amb l'estat. Més capacitat de diàleg. Per això, tirem unilateralitat i República de Catalunya. Si no ho fem, és el nostre amor com a poble. Visca la República de Catalunya Aran.